Capítol 4. Mar, hola, t'estic telefonant però no l'agafes. On estàs? Estic esperant-te. Didac, sí, perdona, estic ja. Et veig, des de l'altra costa de la plaça. Hola! Tens ja les entrades del teatre? De quin costat? No et veig. Només veig les jardineres estes que ha posat l'alcalde i semblen búnkers. Com és possible que una jardinera col·locada per un partit que es diu progressista siga tan lletja? A l'esquerra. Ei, com dus la ressaca? Jo fatal. El Baileys amb Coca-Cola és la mort. Per cert, tindre bon gust no té res a veure amb ser d'esquerres o dretes. La meva esquerra o la teva esquerra? La teua esquerra, és evident. Sempre a l'esquerra. Ai, hola, Meló. Disculpa el retard. Déu meu, he de deixar de fumar. Quasi 20 minuts, Mar. Això no pot ser. Sempre t'estic esperant. I n'estic fart. Vaja, sembla que tu tampoc t'us massa bé la ressaca. Ho sent. Tens les entrades? No. I si ho sentires no m'hauries tingut així esperant 20 minuts. He tardat, perquè... M'és igual, pel que hagis tardat. Sempre tens una raó. Tens 24 anys i et comportes com si en tingueres 14. Perdona? El teu sentit de la puntualitat és inexistent i denota una gran falta de respecte cap a mi. El meu temps és igual d'important que el teu. Fica'm la llengua fora. Pots donar-me un minut almenys per a poder respirar i defendre'm en condicions? Se m'han llevat les ganes d'anar al teatre. Escolta, tu no estàs mosca per haver-me estat esperant 20 minuts. M'enganya? Sí. No. Una mica sí i una mica no. Què fas amb una flor en el moño? És una margarida. T'agrada? Qui te l'ha donada? Un amic. Ja. Doncs et para fatal. Gràcies. Saps què? A tu el que et fot és que a nit no anar a dormir a ta casa. Em podries haver telefonat. Estava preocupat. No mentisques. El que estàs és absurdament gelós. Què? Mira, m'importa una merda que a nit et menjares la boca amb el xic eixe de quart i que t'hagi regalat una flor ridícula. Qualsevol ho diria. Doncs és la veritat. El que sí que m'importa és que no em telefonares per a dir-me res. Que no et telefonara quan i per a dir-te què? Eres conscient que cada minut es comet un assassinat en tot el planeta? De veritat m'estàs dient això? Estava preocupat, damunt que em preocupé per tu. Didac, et vaig dir clarament que no aniria a dormir a ta casa. El que passa és que tu sents el que et dona la gana. Et vas enrotllar amb un de quart. I? Quin és el problema? A nit tothom es va embolicar amb tothom. Hauria d'haver estudiat empresarials. La meva germana té raó. Els d'art dramàtic són tots uns promiscus. Doncs encara estàs a temps. Els de segon no ens enrotllem amb els de quart. Però què dius? És una norma no escrita. A més, amb el melenut és insuportable i se ho té supercregut des que l'han agafat en el serial eixe per a fer una merda de personatge secundari. És molt guapo i no és gens cregut. De fet, s'ha oferit a tirar-nos una mà amb l'escena d'interpretació. La nostra escena? Ens tirarà una mà amb la nostra escena? Mai. No li he dit que sí. Però tampoc que no. Ens vindria bé la seva experiència. Eix el que fa és tirar-te una mà en un altre lloc. Prou! Deixa de dir frases de merda que sonen a masclista fastigós. La nostra relació és com és. Com decidirem tu i jo, els dos, que fora. Jo mai t'he mentit. A tu, en realitat, no et fot que siga de quart. Tu el que et fot és que m'enrotlla amb altres persones. Mentida. Perdona? T'he de recordar el numeret de fa 3 setmanes quan em vaig donar 2 besos amb la xica de periodisme? Exactament el mateix que ara. El que em fot és que no vulguis compartir-ho amb mi. Això és el que em fot. Didac, per favor. Això ja ho hem parlat moltes vegades. Vam fer un pacte. Vam decidir que la nostra relació estaria oberta a tercers i també va... Jo no em queixo d'això. I de què et queixes, aleshores? Ja ho saps. Una relació oberta és per a compartir, no per a que tu et tires a tothom i jo em quedi a casa esperant. Però és que jo no vull fer-te partícip del que faig. Ni vull fer-te partícip ni que tu em facis partícip a mi. Però a mi m'agradaria compartir-ho amb tu i no puc entendre que a tu no. És que no tens per què entendre-ho. Potser no sóc tan modern com tots els de classe. Potser la meva germana té raó i
no hauria d'estudiar art dramàtic. Potser no tinc talent i acabe venent hamburgueses. Sí que tens talent. I molt. No tant com el de quart. El que no tens... és... la seva cabellera. Vols que em deixi el moño llarg? Amor meu. Amor meu, sent molt si t'he fet mal. Però és una cosa que no puc ni vull compartir. És com les caques. No m'agrada fer caca davant de tu. A mi sí. Ho sé, però a mi no. I no vull que em facis sentir egoista per això. Però és molt egoista. No, no és egoista. Però si ho sents així, què podem fer? Caca junts? Mai! Anar al teatre. Bona idea. I no, no vull que et deixes el moño llarg. Espero que almenys valguera la pena. En lloc de besar-te semblava que t'estava extirpant les amígdales amb la llengua. Com? Mira, ara és a mi a que se li estan llevant les ganes d'anar al teatre. Veus? Eres expert en fer-me sentir culpable. I això no és sa ni bo. Tu m'estimes? És clar, ho saps perfectament. I per què no vols compartir amb mi eixa parcel·la? Perquè és meua. Vull que siga meua. Didac, jo t'estime. Però no vull casar-me i tindre una relació convencional. Ja ho hem parlat. No crec en eixe model de relació. Així sóc jo. Eixa sóc jo. Jo no et demane res. T'accepte com eres. I això és l'única cosa que vull que facis tu. Que m'acceptes com sóc. Jo t'accepte. De veres? A vegades. Anem al teatre? T'avellis. Tant fa el que m'avellisca. Hem d'anar per acabar el treball de Vitem el Rialto. Tu què tal et dus amb l'actriu que t'ha tocat seguir? Doncs de luxe. Ens whatsappegem molt. M'ha deixat ella les invitacions. Crec que li agrada un poc. La veritat és que això de fer un seguiment a una actriu és molt guai. I és de veres que al principi el treball no em motivava gens. Però després l'he coneguda a ella i és molt guapa. Molt guapa i molt bonica. La veritat és que sí. I molt bona actriu. L'actor a qui has de seguir tu no és ni la meitat de guapo que l'actriu a qui he de seguir jo. Pot ser. No et molesta que la meva actriu siga tan bonica i guapa? Potser hauria de regalar-li flors. No, no em molesta i... Però... Didac! D'acord, em calle. Mut, sóc un mort. Vinga, va. Anem a per les entrades que em vull prendre una cervesa abans d'entrar. Però la ressaca? No, per a poder suportar-te! Atenció, que el paviment este amb que Rita Barberà va folrar la plaça es vara. Per cert, volia dir-te que... en realitat estàs molt guapa amb eixa margarida al cap. Espera, amb les veus de Carles Montoliu, José García, Nelo Gómez, Maribel Bayona, Empar Brisa, Amparo Mayor, Rosana Espinós, Juli Cantó, Héctor Navarro i Laura Ribes. Guió, Maribel Bayona i Jerónimo Cornelles. Direcció artística, Nelo Gómez. Producció, Natàlia de Ancos. Realització, Xavi Magro. Coordinació i producció, Sergi Pitarch Garrido i Ambra Projectes Culturals. Espera és una producció de l'Institut Valencià de Cultura a partir d'un encàrrec artístic del seu director adjunt d'Arts Escèniques, Roberto García. Espera.